no aconsegueixen arrossegar gaire públic, és veritat, però s'ho passen molt bé tocant. I tenen una cançó que els hi fa especial gràcia, és una espècie de paròdia, i volen fer-ne el videoclip. Tenen pocs mitjans, però el graven i el pengen a YouTube. Al cap de poques hores, el vídeo és viral absolutament. No para de compartir-se per Facebook i per les xarxes socials de l'època, i fa que aquesta banda sigui coneguda de seguida pel gran públic. I suposo que a aquestes altures saps perfectament que la cançó de la que estem parlant és any 1983. Dos amics es coneixen a l'escola a la muntanya d'Aiguafreda. Un és del poble, però l'altre fa poc que ha arribat. Tot i així, de seguida es fan amics. 1991. Al poble hi ha un gran moviment musical amb 3 o 4 grups que toquen. Un està format pel germà gran d'un dels dos nens. Per aquest motiu es comencen a interessar pel món de la música i juntament amb el seu amic de l'escola juguen amb una guitarra que hi ha per casa. Aquell joc els porta a inventar cançons que no tenen una lletra fixa, però que són un primer pas al que al final acabarà sent. No tenen gaires coneixements musicals, però des del principi somien en tocar davant de molta gent. I es fan dir Black Cat Trumpets, tot i que en aquest primer nom ja hi ha una mica de rifi-rafe, perquè un dels dos hi vol incorporar el Trumpets i l'altre doncs no li agrada. Sigui com sigui, aquest grup primigeni fa que vulguin ampliar els seus coneixements musicals. A un poble proper, als Hostalets de Balenyà, hi ha un home que ha fet objecció de consciència i fa la prestació substitutòria ensenyant a tocar la guitarra. S'hi apunten tots dos. Any 1998 ja comencen a rascar alguna cosa i amb una colla d'amics decideixen muntar un altre grup. Es diu Fifolium. Tenen un local d'assaig on hi passen moltes hores i tots estan molt implicats en el projecte, però musicalment podríem dir que tenen moltes mancances. Tot i això, fan un parell de concerts d'Osona que no van del tot malament. Això sí, al cap d'un temps s'adonen que ni el nom, ni l'estil, ni el projecte els hi agrada gens. Per això decideixen canviar-ho tot i començar des de zero. Any 2001. El grup evoluciona, ara es diuen Wallfish, però no, aquest tampoc és el grup definitiu. Les hores dedicades estan començant a sorgir a efecte. I podríem dir que comencen a sonar força bé. Això els hi permet seguir fent concerts i fins i tot acaben compartint cartell amb els mítics Sopa de Cabra. Però per malentesos entre els membres, al final això també s'acaba i el grup es desintegra. Any 2003. Els dos amics segueixen el seu camí i es muden a Barcelona. Allà comparteixen pis a 9 barris. Segueixen estudiant, un imatge i so i l'altre disseny, però la música segueix molt present a les seves vides. I amb un company de la universitat i dos amics més munten un altre grup, es dirà Hotel La Paz. Ja t'avanço que aquest grup també s'acaba desintegrant, però té un cert recorregut. De fet, comparteixen escenari amb el mític grup El Canto del Loco. Els hi fan de taloners i acaben tocant fins i tot al Palau Sant Jordi. A més, acaben editant un EP produït per David Otero. En fi, tota aquesta etapa la recorden amb molta estima, però no hi veuen gens de futur. No és el seu estil, no els hi agrada, no els hi encaixa gens el que estan fent, i decideixen plegar. 2010. Ja porten uns quants anys picant pedra en el món de la música, i tot i que es pensen que no s'hi podran dedicar mai al 100%, fan un altre grup per passar-s'ho bé. Al començament només es plantegen un primer concert a la fira del seu poble, a Aiguafreda. Aquest projecte és totalment acústic i tenen algunes cançons que encaixen molt bé amb aquest esdeveniment, però creuen que els hi falta un tret distintiu, perquè un canta i toca la guitarra i l'altre fa la percussió, i decideixen fitxar la germana d'un seu amic que toca el contrabaix. Aquest trio fa el primer concert i els hi va força bé, i de fet decideixen tirar-ho endavant. Any 2011. No aconsegueixen arrossegar gaire públic, és veritat, però s'ho passen molt bé tocant. I tenen una cançó que els hi fa especial gràcia, és una espècie de paròdia, i volen fer-ne el videoclip. Tenen pocs mitjans, és veritat, però el graven i el pengen a YouTube. Al cap de poques hores, el vídeo és viral absolutament. No para de compartir-se per Facebook i per les xarxes socials de l'època, i fa que aquesta banda sigui coneguda de seguida pel gran públic. I suposo que a aquestes altures saps perfectament que la cançó de la que estem parlant és Jennifer. Oh, Jennifer, em tunejaré el cotxe per tu. A partir d'aquest moment la seva història canvia radicalment, comencen a fer concerts per tot Catalunya i omplen fins a la bandera. Publiquen 7 discos i guanyen un pilot de premis i s'han convertit en una de les bandes més mítiques i històriques d'aquest país, de Catalunya. I ara la pregunta és molt clara. Quina és per tu la millor cançó dels Catarres? Deixeu-ho a comentaris, va. Per cert, si no em segueixes, ara és el moment.